Hola, soc Antoni Espinosa, director de Vilamuseu, i vaig a contar-vos aquestes dos peces que tenim ara a la vitrina de novetats durant aquests mesos i que són dos peces molt perilloses perquè són peces d'artilleria, són projectils. Esta primera és una bala de pedra de color beix que té just la grandària d'una pilota de tenis i que pesa 460 grams, que és una lliura aproximadament, una lliura i quart valenciana. És una bala xicoteta que estava normalment disparada per una peça d'artilleria de xicotet calibre, tipus Falconete, per exemple, i que vam trobar a la plaça de la Generalitat, just al costat del barri vell de la Vila Joiosa, en un estrat que datem cap a 1520. Per això pensem que podria correspondre a la famosa Guerra de les Germanies, que va ser una revolta contra els nobles, contra la noblesa i contra el rei, que en aquest moment és Carlos I, i que fins i tot va tindre tintes republicans de l'època. Bé, aquesta revolta que coincideix en les comuneros de Castilla, sabem que en 1521, l'1 de setembre, les tropes agermanades van arribar a la vila amb el seu líder, Vicenteris, i que venien a defensar Oriola, que era la tercera ciutat més poblada del Regne de València i, per tant, una plaça clau, i així s'enteren de que Oriola ha caigut. Per tant, decideixen retirar-se a València. La caiguda d'Oriola va precipitar la fi de la guerra perquè era una ciutat molt important. I en aquesta retirada, sabem que la van fer de forma precipitada perquè s'enteren de que els realistes de la vila volen furtar-los l'artilleria i pensem que per això esta bala és probable que se l'oblidaren, que la deixaren així en aquesta retirada precipitada de les tropes agermanades cap a València. La segona peça és una bomba, és més gran, és de la grandària d'una taronja, més o menys, i pesa el doble que la bala, pesa vora 2 quilos, és de ferro i té un forat enmig de la grandària d'un dit, del dit petit, que és per ficar dins la pólvora i també l'espoleta, que és com la metxa que encén la bomba. Perquè, de fet, aquesta peça és d'explosió retardada, ja que la llançaven des d'un canó petit i quan impactava, la metxa es consumia, feia explotar la pólvora, així que aquesta peça segurament va perdre l'espoleta perquè no va explotar, està sencera. Aquesta peça és important perquè correspon a un moment de la història que és la Guerra de Successió, en el qual s'enfronten els exèrcits de la dinastia Àustria contra la dinastia dels Borbons. Els Borbons van guanyar la guerra i va començar a regnar en Espanya el primer Borbó, que és Felip V. La vila va ser, com dic, l'última ciutat del Regne de València que es va entregar en mans de les exèrcits borbònics després d'un setge de 5 mesos a principis de desembre de 1708. I aquesta bomba va ser disparada per l'exèrcit borbònic des del seu campament a la zona de la Torreta, que està quasi 1 quilòmetre d'ací, del barri vell, i segurament va perdre l'espoleta perquè no va explotar. No va explotar, però es va incrustar en la paret de la casa del capità, que era una casa molt important, que encara existeix i que van restaurar fa uns anys, i en netejar la façana del carrer Maria Amada va aparèixer incrustada al costat de la finestra d'aquest carrer. Va produir en aquesta guerra també algun fet curiós, com que els civilers també van disparar una bomba, segurament com esta, al campament de les tropes borbòniques, a la Torreta, i van impactar al voltant del campament. Això va provocar un cert moviment allí de tropes i la veritat és que els civilers es van riure d'allò perquè van aconseguir posar nerviós a l'exèrcit borbònic i la primera cosa que van fer les tropes borbòniques quan entren a la vila és preguntar qui era el que quan va caure la bomba al seu campament s'havia pujat a la muralla a tocar la xirimita. Un viler, un tal Morales, se li va ocórrer com a burla a l'exèrcit borbònic muntar a tocar la xirimita a la muralla. Van averiguar que era ell, que era Morales, i el van expulsar de la vila i li van llevar les seves terres, li van llevar el seu ramat
Bé, és una anècdota curiosa dins d'un episodi clau per la història de la vila, per la història del Regne de València, la història d'Espanya. I també aquestes dos peces, tant la bala com la bomba, estan il·lustrant-nos l'evolució de l'artilleria al llarg del temps. Una peça com la bala que simplement impacta en un lloc, una peça com la bomba que explota i que produeix molt més mal que la bala fins als nostres dies que hem inventat la bomba atòmica, que seria una sola bomba capaç de destruir la meitat de la comarca de la Marina Baixa. Com dic, dos peces claus per a la història de la vila de Llosa. Soc el Josep Forner, de la companyia de granaders del regiment de la Mare de Déu de Sant Parats. Natural de Massamagrell, fill de Nadal, vaig amb el vestit d'infanteria arreglada, que consta d'una casaca de color blau, el color taronja, escollit pel coronel Josep Vicent Torres i Ximeno, natural de Benissa. És l'any 1714 de Nostre Senyor. Estem a Barcelona, els austriacistes combatint els Borbons. Porta botes, polaines, lligacams, calces, mitges per dins, camisa, juba de color blanc, corbata, porta barret de 3 puntes, amb el color i divisa del rei Carles III, que Déu guardi molts anys. Nostre Senyor. Com a arma defensiva porta un fusell jurat pels anglesos, d'Oglock, amb baioneta. També porta una destral, una granera, arma ofensiva, amb la bossa a la granera i les petites bombes o granades. Granada o bomba porta l'ànima buida. Està carregada amb pólvora negra i trossos de metralla. L'espoleta és una peça de fusta blanca, que sol ser de fageda, que connecta la metxa amb l'ànima de la bomba. La producció de foc al segle XVIII és mitjançant el foguer, que és una eina de ferro, percutida contra la pedra foguera o sílex. Aquesta espurna s'arreplega mitjançant tela carbonitzada o, en aquest cas, una peça de bolet del Fomes fomentarius.